Et sona l'Europi, el Gadolini o el Neodimi? No? De res? Gens? Doncs sàpigues que toques a Europi cada vegada que pagues amb bitllets o que et poses Neodimi a les orelles quan escoltes música amb auriculars. El nitrogen, ogen, ogen, el nitrogen. Et presento els lantànids. Els lantànids són 15 elements químics del nombre atòmic 57 al 71 que formen part del període 6 de la taula periòdica i que, juntament amb l'escandi i l'itri, constitueixen les terres rares. Un nom molt exòtic, però en realitat ni són terres ni són tan rares. T'ho explico. Se'n diu terres rares perquè aquests elements se'ls troben en forma d'òxids i antigament dels òxids en deien terres. Pel que fa a rares, no és perquè siguin poc abundants ni perquè s'utilitzin poc. Al contrari, fa referència a la dificultat per extreure aquests elements dels minerals on es troben. Aquesta dificultat fa que siguin uns metalls molt cars. Encara que les terres rares no brillen com la plata ni se'n fan joies com amb l'or, actualment són molt desitjades perquè són fonamentals per a les noves tecnologies i les aplicacions mediambientals i militars. Són tan presents i tan importants per al nostre món que podríem dir que, igual que vam viure a l'edat del bronze o l'edat del ferro, ara som a l'edat de les terres rares. Ok, no n'havia sentit a parlar mai i són superimportants, però deus voler saber quines són aquestes grans utilitats dels lantànids, oi? Au, ves que vinc, eh? Catalitzadors, bateries i motors de cotxes elèctrics, processos petroquímics, ordinadors, discos d'ús, tecnologia nuclear, televisors i pantalles, autentificació de bitllets, il·luminació LED, turbines eòliques, òptica, microscopis i fotografia, poliment de vidres, làsers, fibra òptica, ressonàncies magnètiques, materials fosforescents, micròfons, audiòfons, avions, vaixells, tancs submarins i radar militar. Necessito agafar aire. Pots continuar tu, sisplau? Sí, clar. Ah, gràcies. Per què és tan a baix de la taula periòdica? M'agrada que em facis aquesta pregunta. En efecte, els lantànids estan situats en una fila a la part inferior de la taula periòdica. Per què tan avall? Doncs realment no van tenir una posició definida a la taula fins que el físic i químic Glenn Seaborg, per comoditat gràfica, va proposar col·locar-los com una extensió del període 6, però fora de la taula. Això mateix es va fer amb els actínids. Ara, lantànids i actínids són veïns i junts formen els elements de transició interna. També existeix l'anomenada forma llarga de la taula periòdica, que incorpora els lantànids i els actínids a continuació dels períodes 6 i 7. Com ja deus haver vist, el nom de lantànids ve del lantani, el primer element de la fila. Tot i això, és l'únic element de la sèrie que no té electrons als orbitals F, una característica que sí que comparteixen la resta dels 14 elements. És un metall de color blanc platejat que s'oxida lentament quan s'exposa a l'aire i que és prou tou per tallar-lo amb un ganivet. I ara et toca a tu, no et tallis i respon les preguntes següents. Els lantànids són els 15 elements químics que tenen el nombre atòmic entre el 89 i el 103, entre el 57 i el 71 o entre el 37 i el 54. La B! Els lantànids corresponen al període 6, és a dir, des del lantani amb el nombre atòmic 57 al luteci amb el nombre atòmic 71. Juntament amb l'escandi i l'itri, formen les terres rares, anomenades així perquè són elements de color marronós i poc abundants, que es troben sempre al subsol i gairebé no s'utilitzen, o que es troben en forma d'òxids i costa molt extreure'ls. La C! Se'ls troba en forma d'òxids i s'anomenen terres perquè és com antigament s'anomenaven els òxids, i rares perquè fa referència a la dificultat per extreure'ls i purificar-los. Quins d'aquests elements no són lantànids? L'europi, el gadolini i el neodimi? L'urani, el neptuni i el plutoni? O el terbi, l'herbi i el tuli? La B! L'urani, el neptuni i el plutoni no són lantànids, són actínids.
el grup que juntament amb els lantànids formen els elements de transició interna. Doncs ja ho tens!